Entrevista a Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia, senyores i senyors, benvinguts a l'especial informatiu on avui diumenge tenim el plaer que ens acompanyi el president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. Aquesta és la primera vegada que un president de la Generalitat de Catalunya visita els nostres estudis amb els 36 anys d'història que portem, sent la ràdio municipal més antiga de Catalunya. L'últim president català, hem de dir que ha respost les preguntes dels serveis informatius, tot i que ja havia deixat el càrrec, va ser Josep Tarradellas el juliol de 1985 en una visita familiar amb els propietaris de filatures d'Ussol a la Torre dels Til·lers. President, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies de convidar-me. Bé, primer de tot, president, comencem parlant de la seva població natal, on aquesta tarda se li concedeix la medalla d'or i se l'ha anomenat fill predilecte. Com rep aquest reconeixement? Com us podeu imaginar, amb un orgull i un honor immens. Segurament és dels guardons que a nivell personal un pot rebre amb més honor, el del que et distingeix, la vila que t'ha vist néixer, la gent que ha compartit amb tu moments vitals de gran importància, i òbviament és un dia emotiu, sobretot des del punt de vista personal. Una infantesa, Mer, m'imagino molt intensa, i em comentava fora d'antena que en aquesta casa, en Ràdio Les Planes, també havia fet alguna passada. Sí, no sé si havia tocat la guitarra o no. No, aquí en els estudis no. Sí que havia vingut a la Ràdio Les Planes al moment que em dedicava a la comunicació, i com es podeu imaginar tinc molts amics de Les Planes, perquè a l'època de l'Institut de Mer la gent de Les Planes que venia a l'Institut naturalment ens feien molt, compartíem festes majors, compartíem celebracions, i és com un espai molt familiar també a Les Planes. M'imagino que havia passat per Can Franc, com comentava Can Franc, la Gazzara, la Gresca, tots aquests bars musicals. Sí, només per tocar no, només vam tenir una actuació privada a Can Franc una vegada amb el grup, però bàsicament tocàvem a Mer per nosaltres. Nosaltres no teníem vocació de ser un grup que anés tocant. Tocàvem estrictament per passar-nos-ho bé, per nosaltres, i no teníem cap més vocació que aquesta. Quina és la seva cançó preferida, president? Ostres, depèn, moltíssimes. Jo no sóc una persona de monocoses, és a dir, una pel·lícula, un llibre, una cançó, una flor, un plat, no. Depèn del moment, depèn de la companyia, depèn de l'estat d'ànim. Jo crec que ha d'haver-hi una cançó per cada estat d'ànim, per cada moment, per cada paisatge, per cada indret, i per tant és impossible dir, mira, aquesta és la cançó amb la qual em caso. Per exemple, en aquest temps, i que vostè prové d'una família pastissera, una cançó i unes postres per avui diumenge. Segurament, tal dia com avui, que naturalment haurem d'abocar la fundació del poble de Mer, en fi, les festes de l'aniversari, que es fa a la tardor, que es fa en terra de remenses, que es fa en terra també de revolta dels segadors, de revolta dels remenses. Alguna cançó dels Esquirols si es cauria molt bé, perquè ens vincula amb tota aquesta banda d'Osona i tota aquesta banda de la Guilleria, en la qual sempre hem tingut molt bona relació. Qualsevol que avui en aquests moments pogués agafar unes postres de tardor, una bona ratafia i una cançó de la terra, doncs ja serviria. I per què no uns bons capricis també, Sí, però a mi no, home. Diguem-ne, de fet Catalunya té l'immensa sort que té un galatari molt ric, i a cada municipi, a cada comarca, procuren tenir la seva galeta o les seves galetes. I això diu molt d'aquest país, i més galetes d'una gran qualitat. Escolti, ara hem passat a fires a Girona, són les seves primeres fires que no és alcalde. Com ho ha viscut? Home, una mica a distància, perquè no he pogut anar als actes com acostumava anar quan era alcalde de Girona. Espero que la meva família hagi pogut gaudir de les fires i hagi pogut anar a totes les atraccions que han volgut, que crec que hi han anat moltes, moltes vegades, i jo ho he fet poquet. No he tingut ocasió perquè tenia l'agenda molt plena d'altres activitats. Sí que hem volgut conservar amb els amics la tradició del dinar que fem l'1 de novembre, sempre fa molts anys que fem un dinar, això ho hem mantingut, i bé, espero que hagin estat unes grans fires pels gironins, que crec que sí que ho han estat. Enyora a la plaça del Vi? És evident, quan un ha estat alcalde,
és dels, de les feines, de les dedicacions als altres, que més t'omple. I en particular a Girona, perquè és una ciutat extraordinària, és una ciutat que està en un moment dolç, que té molt bona reputació internacional, que hi hem fet tots moltes aportacions perquè avui sigui una ciutat esclatant. I és un privilegi poder haver estat alcalde de Girona, i naturalment des d'aquest punt de vista és clar que un sempre s'enyorarà d'aquesta feina. Entrem, president, a parlar de política catalana, on tenim unes negociacions pels pressupostos en marxa, i sembla ser que tenim dos vots de la CUP favorables. No sé com acabarà, però quina és la valoració que em fa d'aquest Consell Polític que hi va haver ahir? Home, finalment, és a dir, em portem molt de temps treballant per aconseguir tots el mateix objectiu, i és que aquesta legislatura, que és la legislatura que ens ha de portar a la independència, tingui una eina indispensable per aconseguir-ho, que són pressupostos. Hi ha hagut voluntat dels dos bandos. I jo crec que això es tradueix en que aquests pressupostos finalment es tramitaran bé, en que hi ha un punt de consens ampli, i per tant sobre aquest punt de consens ampli acabarem d'afinar els darrers acords perquè el govern tingui, insisteixo, una eina indispensable per culminar el procés cap a la independència. Per tant, ho valoro bé, perquè crec que tots dos hem pogut expressar i defensar les nostres posicions de manera raonable i tenint en compte qui porta el pes del govern, qui concita major adhesions d'1.600.000 catalans, és el programa de Junts pel Sí. Junts pel Sí i la CUP, hi va haver un moment en què semblava que les relacions no eren massa bones. El fet que Benet Salellas i que el seu germà sigui regidor de l'Ajuntament de Girona i que també vostè sigui gironí, ha ajudat a reconduir aquesta situació entre Junts pel Sí i la CUP? No són factors ni territorials ni familiars, afortunadament, perquè vol dir que no estaríem fent política. Estem fent política i, per tant, aquí les raons d'afinitat, de proximitat o de familiaritat tenen poc pes. Sí que és veritat que tots hem fet esforç d'empatia i d'entendre la posició de l'altre. I en aquest sentit, la posició de la CUP respon a aquesta lògica d'entendre que aquí hi ha un grup majoritari, 1.600.000 catalans que van apostar per Junts pel Sí, que hi ha un full de ruta claríssim en aquest sentit, que el programa de govern és el de Junts pel Sí i que ens falta una mica de vot en el Parlament de Catalunya per culminar-ho, i la consciència de que no s'han de convertir en un obstacle, sinó que han de ser un aliat d'aquest procés cap a la independència, és el que determina que hi hagi aquesta sintonia. L'hem de treballar. Jo, quan vaig fer la qüestió de confiança, vaig parlar d'una cadena de confiances. Doncs bé, aquesta era una de les baules d'aquesta cadena de confiances. Per què el govern no busca suports amb altres grups parlamentaris per aprovar amb més amplitud aquests pressupostos? Oi, tant que els busquem. És que sempre els busquem a cada ple i a cada llei que presentem. Nosaltres busquem el suport de tots els grups. El que passa és que són grups que anteposen la seva vocació antiindependentista a la millora dels catalans. Prefereixen que els catalans no tinguin els recursos econòmics d'uns pressupostos que no pas haver de donar suport a un govern que, doncs, contràriament al que ells voldrien, però d'acord amb la majoria de la població, defensa la independència. Prefereixen, anteposen clarament la seva pulsió antiindependentista que no pas una bona política social. Prefereixen la seva ideologia que les persones. I això és molt trist que sigui així, però vaja, no deixarem d'intentar l'acord transversal i ampli. En quin moment es troba el procés? En una escala, president, de 0, un moment inicial, 10, un moment final? Hauríem de fer una escala de 0 a 18, que són els 18 mesos, per tant estem al 10, el 10 a l'11. I l'11 de setembre del 2017, en quin moment ens trobarem? Estarem en campanya electoral? Perquè sé que va comentar que en la primera quinzena de setembre hi hauria aquest referèndum. Nosaltres hem de situar sempre les coses molt clares a la ciutadania. Els hem dit clarament que hi haurà un referèndum per la independència de Catalunya, que aquest referèndum no anirà més enllà de la segona quinzena de setembre, que això ho farem després d'aprovar unes lleis, presumiblement a finals de juliol, que són les lleis de desconnexió, i que haurem tingut a punt les estructures d'estat. Estem aquí. Això pot arribar tàcticament el juliol, setembre, és el nostre pla, treballem sobre això, i això ens permet complir exactament allò que jo vaig anunciar el dia 10 de gener, com vaig ser investit president de la Generalitat.
Una investidura que en parlarem més endavant, president, però anem un moment fins a Madrid, on sabem que la consellera Munté va anunciar que vostè havia parlat a Mariano Rajoy, que el havia felicitat. No sé si han buscat ja una data per aquesta trobada. Jo vaig felicitar Mariano Rajoy perquè crec que és el que s'ha de fer. Ell no ho va fer quan jo vaig ser investit president. Jo sí que ho vaig fer, perquè crec que no té res a veure que siguem, diguem, adversaris polítics amb la cortesia. Això no s'ha de perdre mai, almenys nosaltres això no ho perdrem mai. Però és ell que li toca. Jo li vaig dir, li vaig expressar la meva disponibilitat a parlar. Sap que tinc interès a explicar-li de quina manera Catalunya vol culminar aquest procés cap a la independència. I, evidentment, la pilota és de la seva teulada i ell decidirà en quin moment creu, si vol, que n'hem de parlar. I tornem un moment en els pressupostos, on ja s'ha anunciat per part del Partit Popular que si hi ha partides, que evidentment que ja van anunciar qui serien per portar a terme el referèndum, s'impugnarien. És un recurs més del govern espanyol amb els tants i tants que hi ha en els ajuntaments. Fixi's, és el que li deia abans. Tal i fa si els pressupostos tindran més diners per mesures socials, que els tindran. Si permetran reduir llistes d'espera dels hospitals, que es reduiran. Si hi haurà més recursos perquè hi hagi més funcionaris, sobretot de salut i d'educació, que hi seran. Tal i fa. El Partit Popular no li interessa el progrés de les persones. No li interessa. Només li interessa anar contra la independència, que és, per cert, una manera d'anar contra una majoria de catalans. Per tant, aquesta idea, aquesta obsessió de voler condicionar les millores dels catalans a que, diguem, del front antiindependentista, això perjudica directament els catalans. Jo els demano que s'ho repensin, que si realment volen fer política en favor dels ciutadans de Catalunya i no per complaure el govern espanyol, que vegin que aquests pressupostos milloren. I sí, els proposa un govern independentista, és cert, però és més important les idees o les persones? Les persones. Però el Partit Popular sembla que no. I una última qüestió, president. Catalunya, un cop s'hagi guanyat o no s'hagi guanyat aquest referèndum, que des d'aquí esperem que sí, no? En quin suport internacional compta per portar a terme la independència? El suport internacional que es tindrà, i s'ha de parlar en futur, vindrà determinat per si els ciutadans de Catalunya es fan seu o no es fan seu el referèndum. Això és determinant. Si els ciutadans de Catalunya clarament voten i voten a favor de la independència, això automàticament comporta que el món s'adona, i el món sempre, en el 100% dels casos, s'adapta a aquesta realitat, s'adona que hi ha una realitat que és indefugible. Però això no està a la mà dels governs estrangers, això està a la mà dels catalans. Aquest és un procés que està a les nostres mans i depèn només de nosaltres. Si el fem creïble, si el fem vàlid, aleshores és conseqüència lògica que el món s'adapta a les realitats que es troba. I finalment, president, en el seu discurs d'investidura, aquell 10 de gener, va parlar dels remenses i d'aquesta guerra dels remenses, no? No sé l'11 de setembre com estarem i com estarà la seva agenda, però en tot cas, des d'aquí em permeto luxe de convidar-lo a pujar al Castell d'Hostoles, un dels símbols més importants de la guerra dels remenses, en aquesta caminada conjunta entre Les Planes i Sant Feliu de Pallerols. En tot cas, que hi vegi molta gent, segur, i esperem que tinguem motius per poder celebrar una bona caminada. President, moltíssimes gràcies. Gràcies i bon dia. Fins aquí l'entrevista a Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya. Serveis informatius de Ràdio Les Planes.